La vista cansada és un dels efectes de refracció, com diem, miopia, astigmatisme, l'hipermetropia, que també corregim. La vista cansada l'anomenem la presbícia, i és el problema que tenim a partir dels 40-45 anys en l'enfoc en la visió de prop, que cada vegada depèn més d'una ajuda, en aquest cas unes ulleres, el que en diem unes ulleres per llegir. Actualment, des de fa temps, estem operant la vista cansada també, seguim el mateix procés de selecció, d'estudi dels pacients, valorem quins són candidats, quins no, i en els casos òptims fem la cirurgia. Les tècniques de cirurgia actuals n'hi ha diverses, algunes estan en desenvolupament i encara s'ha de veure quin serà el seu futur, però la més establerta que tenim actualment és el que en diem la cirurgia del cristallí mitjançant l'implant d'una lent multifocal. En aquesta tècnica el que fem és canviar la lent natural de l'ull, que no pot enfocar, per una lent que en diem multifocal perquè pugui enfocar tant de lluny com de prop. Algunes tècniques de làser les fem servir en casos de vista cansada, amb graduacions més baixes. Hi ha tècniques que estem seguint, com els implants intracorneals o certes modificacions amb altres tipus de làser, que estan per demostrar si seran eficaces o no, i quan sigui així les incorporarem. Actualment podríem dir que la tècnica d'elecció o la que emprem més sovint és l'implant de les lents multifocals.